El cos en conflicte. La transgressió feminista. El 1967, Núria Pompeia posa el cos al centre del conflicte. Els feminismes utilitzen l'humor i fan pedagogia alhora que les noves pioneres reclamen espai des d'una acció transgressora en l'anomenat boom del còmic, a final del segle XX. Marica, Isa Feu, Montse Clavé o Mariel apareixen dins la nova avantguarda trencant el seu sostre de vidre per establir la pròpia veu en la transformació del discurs. El gènere i el cos són l'objectiu de l'acció, amb què la veu feminista crea les primeres escletxes en el discurs del còmic adult. El cos femení és expropiat i modelat com a espai d'intercanvi d'editors, autors i lectors. Les autores descobreixen que el seu cos és llegit des de la mirada patriarcal i reclamen la transgressió d'un model carregat de textualitat simbòlica. Cal deconstruir els estereotips. I l'experiment és l'eina amb què les pioneres juguen amb les formes, renovant-les.